El nou tripartit que opera a Catalunya sembla que ja s'ha repartit finalment les funcions. Esquerra intenta visibilitzar-se reivindicant un nou finançament singular. Els del Tribunal Constitucional ja deuen riure. Els comuns pretenen monopolitzar el tema immobiliari i el PSC en té prou amb seure i passar per caixa. Un repartiment singular de funcions que genera certs problemes al país, com la proliferació de guinguetes, l'auge de concessions vaporoses i l'aprovació de polítiques d'habitatge que qüestionen i posen en risc la propietat dels immobles. Es veu que la senyora Colau no va reeixir prou en el seu intent de destrossar Barcelona, que ara els comuns pretenen proseguir amb la tasca i, a més, a nivell nacional. El festival de la regulació que han encetat és esperpèntic. Aplicar la llei estatal de lloguers, regular el lloguer temporal i habitacional, crear una unitat antidesnonaments, prohibir la compra especulativa malgrat la indefinició del propi terme, muntar una nova taula de l'habitatge, modificar la llei de cooperatives. Han engegat la maquinària del relat, sense importar-los si pel camí es perdia el dret a la propietat privada. Cap referència a la pressió demogràfica que ha trinxat el parc immobiliari. És preferible continuar assenyalant i acusant d'especulació les famílies catalanes que han adquirit habitatge per compensar les pensions o de grans tenidors els que han heretat un bloc de pisos que cau a trossos del barri vell. Erren en el diagnòstic i reincideixen en l'error a l'hora de proposar solucions polítiques. Hem passat per totes les fases possibles i imaginables. Primer defensaven el lloguer residencial, l'encabat o la temporal, després l'habitacional i ara creen el lloguer cooperatiu en cessió d'ús. Demà què ens proposaran? Explotar el mercat negre? Votarem en contra d'aquesta proposta perquè creiem fermament en la defensa de la llibertat econòmica, el mercat competitiu i la responsabilitat individual. El model que vostès pregonen no només no genera riquesa, sinó que depèn crònicament de diner públic, limita la mobilitat laboral i arrabassa responsabilitat i competències al ciutadà, tractant-lo amb un paternalisme que arriba a ser ofensiu. De debò que continuaran impulsant models que només sobreviuen amb injeccions permanents de l'administració? Que continuaran coartant el dret de les famílies a ascendir socialment via adquisicions patrimonials? Pretendre resoldre la crisi habitacional que pateix el país amb cooperatives de cessió d'ús és una fantasia ideològica. Una fantasia que no genera riquesa, que limita la llibertat personal i que sobrecarrega econòmicament les administracions. No només aposten per una societat subsidiada, com han manifestat tantes vegades, sinó que pretenen dotar el país d'un parc d'habitatge també subvencionat. Al seu món de color de rosa tot és gratis i preciós. Els prego que deixin de badallar, obrin els ulls i tornin a la crua realitat.